Hola i benvinguts a Express 66, el programa de tele de Pàgina 66. Avui és 1 de desembre de 2017 i anem a parlar de viatges. Per què? Perquè ha vingut a parlar amb nosaltres Alfons Om, que és el cantautor del grup Verd Cel, que ens parlarà de tots aquests viatges que ha fet durant la seva carrera musical. I també vindrà Lorena Vallejo de Alcoitur Viatges per a parlar-nos d'uns cofres que la veritat és que nosaltres en Pàgina 66 ja hem pensat d'agafar-ne un perquè és un bon regal per a aquests Nadals. Comencem! Ens sumem en Express 66 a aquesta campanya de la Societat Científica Espanyola d'Estudios sobre l'Alcohol, el Alcoholismo i altres toxicomanies. Aquesta societat es diu Socidrogalcohol i aquesta campanya té una intenció. Sí, la intenció de rompre l'estigma és trencar amb els prejudicis que hi ha respecte a les persones malaltes amb alguna addicció. Express 66 s'apropa al cap de setmana i el que més ens agrada parlar ara de cara a dissabte i diumenge és de música. I per això tenim amb nosaltres avui a Alfons Om. Hola, benvingut. Gràcies. Verd Cel, grup d'ací, d'Alcoi. Volem conèixer-te un poquet més perquè potser hi ha gent que encara no coneix quina música té Verd Cel. I jo volia començar perquè teniu un nou disc que fa poquet que heu presentat. Parla'ns un poquet d'aquest nou disc. Pues sí, és un treball que hem fet que es diu De plantes, taralles i cims. És un treball que, en el que el protagonista és terra. Hem volgut fer uns arranjaments una miqueta, pues això, intentar arreglar-los, donar-li una estètica musical més folk, més tradicional, i per això pues, vam buscar el Carles Denia, que és un músic i cantautor de Gandia, que és un dels grans, jo crec que tenim, entre tants, el Miquel Gil, el Botifarra i tants altres que conreen la música tradicional, i ell ho fa particularment adreçat també a la música o la cançó d'autor, no? I aleshores van voler arreglar totes aquestes cançons, orientant-les. És cert que al començament li van donar com unes... és a dir, li van demanar una preproducció i que ens orientara una miqueta, que ens estructurara, si anàvem per ahir bé i tal. Ell li va agradar el projecte, es va volcar bastant, es va implicar, i aleshores va fer uns arranjaments que molts d'ells hem hagut d'aprofitar, perquè és que estaven, precisament era el que buscàvem, el diàleg, diguem, entre la música moderna i l'arrel, i aleshores després nosaltres hem anat finalitzant això amb el Valen Nieto. No? Musicalment va per ahí un poc la cosa, és aquesta intencionalitat. En els dies del Saurí, fa dos treballs, buscàvem un poc més en l'aigua, la emoció, allò més pop, diguem, més emocional. Després Argilaga era una cosa més contundent, més rock, i ara pues, intentem això, donar-li un caire més d'arrel. Evidentment no fem música d'arrel, ni tradicional, ni tal, però sí que hem volgut adreçar-ho per ahir. Perquè, apropar-se. No? Clar, perquè ho fas des de la cançó d'autor, i la cançó d'autor al final és, independentment d'estils, veu de moltes coses, i per tant té aquesta llibertat per a expressar. Que realment, quan diem Vercel que treballem diferents disciplines i que fem allò interdisciplinar, o en aquest cas pues, diferents estils musicals, no ve la cosa d'una pretensió, sinó ve naturalment el fet de, per exemple, treballar llibres amb discos o fer vídeos i tal, o treballar també doncs, l'acció teatral. No és una cosa... Jo trobo que és que ens han nascut així, i el que no hem pretès és limitar-nos. I per això la cançó d'autor, jo crec que, és a dir, quan tu, igual que hi ha cinema d'autor, hi ha cuina d'autor, hi ha cançó que, clar, la gent quan ja no veu una guitarra i una veu, allò, la guitarra damunt del peu d'una cadira i tal, no ho identifica com a tal, no? Però realment la cançó d'autor per a mi és això, que tingués una certa coherència poètica a l'hora d'escriure cançons, un cert univers que busca pues, ser sincer i compartir-lo, i aleshores a partir d'ací, evidentment, estilísticament estem molt oberts. No? Mentre es faig la segona pregunta, jo vull que ensenyes a càmera un poc més cap a dalt, jo crec que ahir sí que ho veiem. Eixe és el treball, l'últim treball que teniu. Tenim una entrevista en Pàgina 66 en el que vas parlar d'aquest treball, tenim moltes altres notícies sobre Verd Cel. Jo el que volia aprofitar ara és per preguntar-te com naix Verd Cel. Realment, és igual que dèiem abans, que és tot més o menys intenta ser com natural, doncs, intuïtivament, és a dir, comences a escriure cançons. Jo, per exemple, no és que tinga una intencionalitat d'aprendre música,
sinó d'expressar-me. I a partir d'això, pues, evidentment que vas interactuant en un poble com Alcoi és molt fàcil en les arts escèniques. Realment és un privilegi. No tots els pobles han tingut aquest passat. De vegades ho trobes en contextos industrials, però de vegades no passa. No? Però jo he trobat al llarg i ample mateix a Vila-real o Sabadell o Terrassa, pobles similars que tenen aquest teixit que finalment esdevé en cinema, per exemple, al Coll tenia molts cinemes, molt teatre amateur, una sèrie de condicions que dius, i això, quan naix a Vercel, pues, o per exemple en un cau, no? En el Lleure, on els juniors mateixa, o diferents llocs, treballes les arts escèniques, no saps per què, o sigui, vas fent-ho d'una manera natural. Hi ha molts grups amateurs de teatre, d'aficionats, però que tenen un nivell, ja no sols la Cassola, evidentment, sinó que eixe bressol ha sigut per a moltes altres propostes i gent que s'ha professionalitzat o no, però que ja eixe... I aleshores, a partir d'ahir, és dir, d'expressar, d'escriure cançons, de cantar, de fer una miqueta de teatre, amb el Xavi Francesc, amb gent de la Dependent, amb el Juli Cantó, sobretot, i bueno, pues, poc a poc va bastint-se un llenguatge propi, en el sentit de que hi ha una cerca d'un mateix, no? I aleshores a partir d'ahir pues, es busquen canals de comunicació. I a partir del treball que jo vaig fer des de Barcelona, jo trobo que és un projecte que naix al COI, però que residix en aquests moments, o als vols, pels vols de Barcelona, en gent que treballa, al final... és cançó d'autor i per tant és un equip creatiu que disposes per a cada projecte. En aquest cas, per exemple, en el de Plantes, Talaies i Cims, la música ja és una cosa col·lectiva, però si a més comptes que vas fer aquest tipus de doble producció amb el Carles, el Valen, després Daniel, la feina que ha fet a nivell il·lustratiu, de tot, clar, tot això és feina d'equip i cançó d'autor no vol dir una individualitat, no? De vegades posem nom d'una persona, però els projectes jo crec que són fruit d'un equip, no? I bueno, a poc hem anat fent un camí, el nostre, i hem anat deixant aquests fruits pel trajecte, no? Qui forma aquest equip del que estàs... Actualment estem amb músics com el Toni Medialdea, que és a les guitarres, a les cordes, el Raúl Lorenzo, a la bateria, el Toni és de Badalona i Raúl de Sants, en Barcelona, i després fa poc s'ha incorporat el Marcel Ferrer, que ve de Sant Andreu de Llavaneres, un poc més amunt de Badalona, ja al Maresme, i després, pues, evidentment, com us deia abans, els productors jo crec que són imprescindibles per a bastir un treball així com és de Plantes, Talaies i Cims, el Carles Denier i el Valen Nieto. I evidentment Daniel, el meu germà, Daniel Olmo, jo he treballat en ell pues, al llarg i ample des de que van començar en la primera maqueta, que es deia Bagatge d'una fusió i On està el lloc, que va ser un xicot ETP. Ja n'hi havia aquesta intencionalitat de fer seqüència d'imatges, de narrar a través d'imatges, a banda de que han esdevingut còmics, o en aquest cas un llibre il·lustrat, s'han fet molta feina també conceptual, és a dir, quan treballes així has de fer-ho posant un fil comú en el que vas estenent diferents coses i si tu no hi ha aquesta comunicació, un tauler de joc que és per a tots dos en aquest cas, doncs tu no pots treballar de manera integral pues això, unes cançons que van en paral·lel a uns textos i a unes imatges. És a dir, s'ha d'anar fent tot coordinadament i amb molta comunicació. Has dit que Vercel no té un estil concret, diguem, no? Mm-hmm. Que són bebeu de molts estils, mm-hmm. per dir-ho d'alguna manera, no? Teniu sí. molta... això influeix, valga la redundància, les influències que teniu. És a dir, quines són aquestes influències de Vercel per a fer la vostra música? Clar, per una banda jo diria que fem cançó d'autor i cançó d'autor és un gènere, no és en si un estil musical, és com dir, pues, no sé, una tipologia de pel·lícules, no? Pues, la cançó d'autor és un gènere dins de la música i evidentment que independentment d'estils, però clar que nosaltres no és... És a dir, quan diem que hem fet un disc d'arrel, no hem fet un disc estrictament d'arrel, sinó que hem anat cap allà, no? Però bé, sempre ho fem des del punt de vista de la cançó i intentant... que s'abracen, diguem, uns estils més moderns, en altres pot ser, en aquest cas, concretament més antics, no? De diferents procedències i èpoques. Però, clar, quan tornem al que és la pròpia influència, clar, una cosa és el que tu escoltes o t'agrada i altra cosa és el que fas. No té per què ser el mateix, però sempre pot afectar-te en un grau o un altre. És com quan
tu vius, no? I un dia i el gites a dormir i tens uns somnis, no? Els somnis de vegades pues el parlen d'experiències concretes d'un dia, però magnificats, de vegades no saps per què. Pues a l'hora de crear jo crec que passa el mateix, tu també tries i pots anar cultivant en una direcció concreta, tu pots anar conduint allò com si fos un xicotet jardí que tu vas domesticant, però realment també has de deixar que tot això fluïsca. I de vegades jo crec que hi ha influències molt actuals de discos que estic escoltant actualment que m'afecten el que faig, però al final no és que estiguem oberts a tot i tampoc que la cosa es dir es reduïsca a ser autèntics, no? És, jo crec que hi ha un respirar de Vercel que la gent quan diu mira, Vercel, pues això és el que busquem, que soni a nosaltres. Per això lo de cançó d'autor, per això la gent que fa ara que està tan de moda la cuina fa cuina d'autor, però el cinema que ha sigut d'autor, quan hi ha uns paràmetres que són similars en el cinema europeu, però hi ha algunes pel·lícules que saps que són d'aquell director, no? Pues una miqueta això és la idea. Això és el que busqueu, que diguen és de Vercel, no sí, és de París, no, que és de Vercel. Jo penso que és una manera de reivindicar el fet de allò que és local i que al mateix temps és universal. Senzillament, clar, per a fer estàndards i per a fer coses que ja, diguem, són més o menys, atenen a unes fórmules, per què busquem això? Pues perquè volem expressar emocions, missatge, contingut, i per tant això s'ha de fer a partir de la pròpia experiència, i per tant el que és més a prop d'aquesta experiència, estètic i musicalment parlant o poèticament, pues ha de veure, aquesta és la font de la que ha de veure. Ja. Jo volia preguntar-te per el panorama musical, al País Valencià, a la resta de... De territoris, diguem, de parla, per no dir coses que a la gent li puga escalar. És que ara ja no sabem què dir, perquè... No sabem. Podien dir Països Valencians, per exemple, mira. Yeah. Seria una manera de trencar un poc el gel. Vale. Realment hi ha una cultura comuna, hi ha una llengua que és pròpia, que nosaltres, pues, en una situació, jo crec que en general hem tingut dificultats, no? Jo recordo la meva iaia, pues no, jo no recordo haver-la sentit parlar castellà mai, o si ho ha fet, pues ho ha fet amb certes dificultats. Vol dir que autènticament la vegetació autòctona d'ací era eixa, no? Com la carrasca de la Font Roja, i després han hagut pues, interaccions amb altres espècies i nosaltres han continuat tenint eixa cultura. Jo crec que la gent que ve de fora, com el meu pare, per exemple, pues és gent que s'ha integrat, no? en un context en el que hi havia una immersió natural. Clar, avui en dia, per una banda, jo crec que hi ha una educació que està fent que tot això es mantinga i hi hagi un prestigi de la llengua. Nosaltres som fills d'aquesta educació en la que hem pogut, sabem que es pot escriure la nostra llengua, ho fem normativament, intentem donar-li, però sempre ha sigut a contracorrent, no? I quan és una cosa hauria de ser normal. A la música li passa el mateix, és a dir, el Raimon va fer cançons fa molts anys, o l'Ovidi Montllor, i ells van trencar un poc aquesta dinàmica, diguem, en la que no es podia escriure ni sentir cantar algú en la llengua pròpia, no? I quan dic pròpia dic no d'unes persones que tenen una sang i que naixen en aquest poble, sinó d'aquest territori. És aquella espècie, que aquell timonet que naix així, el timonet en Collserola allà a Barcelona naix d'una altra manera i sent la mateixa espècie, és a dir, la nostra manera de parlar aquesta llengua és pròpia, i això no treu que en aquest context de dificultat doncs hagi sigut una llengua que s'hagi volgut dividir. I bueno, hi ha teories verdaderament surrealistes, que si baixara un marxar així al·lucinaria, perquè clar, estem molt a prop, és la mateixa llengua i continuem tenint complexos, veient que no és el mateix. Jo, inclús de manera pragmàtica, escric i canto en una llengua. Per què tinc que renunciar a uns territoris que mantenen? Si és que vaig i mantenen. I a més es resulta curiós, igual que per a mi la seva manera de fer-ho, en Mallorca, o en l'Alguer inclús, o Catalunya Nord, o en aquest cas pues, anar a Barcelona i poder compartir amb ells. Què no ho fa el castellà mateixa i se'n va a Llatinoamèrica i torna i ningú es planteja res i mira que hi ha diferències. Però nosaltres sempre tenim que estar justificant-se en aquestes coses tan senzilles que al final... Això és cultura, és el dia a dia de les persones, que a poc a través de la política, jo entenc, com a
que intenta dividir això, això sí que intenta dividir, i ho ha aconseguit durant tot aquest temps, doncs en contra de tot això intentem normalitzar-ho, però clar, hauria de ser més natural, independentment, com dic, no de la política entesa com una projecció, sinó com a actualitat. És a dir, actualment nosaltres podem relacionar-nos i és la nostra cultura, és una cosa natural, és com, no sé, doncs com anar i dir on està la frontera, no? Més enllà de Ulldecona, on comença el País Valencià, on acaba Catalunya. És a dir, això a nivell de... és difícil quan vas allà, perquè ells de fet es senten com una unitat, aquelles comarques. Que hi ha una diferència entre extrems? Clar que sí, entre, inclús dins de Catalunya o dins del País Valencià. No cal anar-se'n entre Barcelona i València. Però aquesta distància no és frontera, que és el que intentem nosaltres, a través de la nostra feina, anar cosint i en bastant perquè s'ha intentat dividir. Després, políticament, ja serem o no, o deixarem de ser, però el que volem és senzillament actuar amb naturalitat, que ja costa, eh? Jo quan començava em preguntaven per què escriviu o per què canteu en valencià. Aquesta pregunta crec que per sort ha manat entre tots, no és una cosa d'un periodista, sinó de la societat, ha manat naturalitzant-ho. La resposta era molt senzilla, és dir, és que si no m'ho hauries de preguntar, si cantar en castellà sí, però és que la meva llengua és esta. I com dic meua, no és perquè l'ha pres a casa, sinó jo crec que és d'esta terra. És això, i qualsevol persona que vinga i que tinga un mínim de sensibilitat hauria d'apreciar com apreciem la cultura indígena dels amerindis o la llibertat del Sàhara, no? És a dir, nosaltres també tenim unes peculiaritats i les hem de reivindicar, gastronòmiques, culturals, de llengua, i tenen que tindre un prestigi, han de, jo crec que sí, que a nivell d'escola, inclús de requisit lingüístic per a les institucions, que tu puguis anar i expressar-te la teua llengua i que la gent tinga una formació, que no siga com, ho veuen com una amenaça, no? I és tot el contrari, jo crec que hauria de ser. I aleshores, la situació de la música en valencià que em preguntaves, disculpa, més o menys va per allí, va per, jo crec que va per anar normalitzant-ho. I ara mateix la qualitat i la quantitat de propostes és molt gran. L'altra assignatura pendent, jo crec que a nivell del País Valencià i també de la resta de territoris, és una, interrelacionar-se amb més naturalitat, i l'altra, edificar realment una base d'una cultura de la cultura. És a dir, ja no dic la indústria de la cultura, sinó el poder desenvolupar-ho com a professió, com a ofici, els que s'hi dediquem, els tècnics, tot l'entorn, diguem, que hi ha al voltant d'aquesta escena, i després, evidentment, que la gent pugui gaudir-ho, no? I per tant, que hi hagi un hàbit, és a dir, que és el que de vegades se n'oblidem, no? Es gasten tots els diners en les festes majors, en festes de música, es gasten, i després tenim que cultivar la cultura. La cultura és una cosa intangible, és l'aliment de l'ànima i no es mesura en quantitats. Evidentment que tots volem que les nostres coses més o menys peculiars siguin compartides per tothom, però de vegades es tracta d'anar construir poquet a poquet, i si tens un xicotet auditori, pues anar habituant a la gent. Jo crec que això és molt important, i poquet a poquet, és dir, l'entreteniment ja el tenim, però falta això, falta treballar la cultura. Ja per últim, jo volia que ens parlares un poquet de projectes futurs, perquè teniu un disc ahí, és xicotet, no? Però, molt xicotet, sí. Però té també la seva peculiaritat, conta'ns, sí, un poquet. Doncs pues mira, ara que s'acosta el Nadal, jo crec que és important, no? Perquè Alcoi és un poble que té, com sabem tots, aquesta tradició teatral, l'ha abocat al carrer i ha fet aquesta primera cavalcada de l'Estat i del Tirisiti, i té un Nadal no sols en aquestes dues, diguem, fites importants, sinó inclús molts actes entremig que articulen tot això i que fan que visca un xiquet, com hem viscut tots, doncs un Nadal amb un rerefons important d'il·lusió i tal. Nosaltres fa temps vam coincidir diverses vegades amb el poble de Vila-real, i ells, pues, són d'aquests teixits que jo trobo comunicants, no? Entre espais. Ells també tenen una cavalcada que fa 90 anys que es fa, i tenen, pues, una, no tenen la mostra de teatre, diguem, en espais tancats que té Alcoi, sinó en espais oberts, al carrer,
també fa molts anys, llotja de música urbana, té una tradició cultural també important, i és un poble industrial de la ceràmica, no és ninguna capital, sinó ho era en el seu temps, i a poc a poc doncs, bueno, ara té aquests vestigis de la cultura que nosaltres podem reaprofitar, tot i haver una certa decadència, per què no dir-ho, també industrial. No? I aleshores, aquests lligams que ens uneixen al Coll i la Real, doncs, això t'ho vas trobant, i la veritat és que és supercontent d'haver anat allà, actuat en diverses vegades, i una vegada ens van proposar de fer un concert en conjunt amb la banda jove de la Unió Musical La Lira, que es diu, no? I aleshores hi ha uns músics més jovenets que treballen, pues, això, sobretot el metall, la percussió i una coral. I aleshores, pues, arranjar quatre temes. Ho van fer el 2015 i van fer el concert, i bueno, pues, després de dos anys hem anat, pues, anar construint el que és una gravació. Ha sigut complexa gravar per una banda el que és la banda i per altra nosaltres en estudi, i intentar fer un EP, quatre cançonetes, que són com Nadales. Havien composat una Nadala nosaltres que es diu Reis, la Nadala Republicana, i després hi ha una cançó tradicional seua, que és la Panderola, que és una cançó de com ara el Xixarra, que va dedicada a un tren de via estreta, hi ha aquests paral·lelismes, sí, i és una cançó que només es canta en aquell poble, crec que en el Grau de Castelló i allà, no? I després el Tirorí, que és una cançó, una Nadala que canten els xicotets. I realment està molt, molt bonic. Vam arrodonir això en una quarta, que és homenatge a Teresa. És menys Nadala, no? Més Nadala que les altres, i que han volgut donar-li, pues, el caire més juganer. Però el que deia, és un disc xicotet, i també té aquesta intenció, no? d'arranjaments, i bueno, ho presentem. Es diu Sol d'hivern, cançons populars i d'esperança. Estarem pendents d'aquesta presentació del disc. Moltes gràcies, Alfons, per haver vingut a contar-nos un poquet. I esperem que en una altra ocasió vingues a contar-nos més projectes de Vercel. Gràcies a vosaltres, de veres. I la xarxa social que destaquem avui és la de Esjava Music, aquest grup que avui, precisament, trau al mercat el seu nou disc, el seu primer disc. El tenim ací, tenim el seu Instagram, en el que podem veure coses que no podem veure en un concert normal, com fan el muntatge, per exemple, o què és el que fan entre concert i concert. I des d'ací, nosaltres, que ja els hem sentit en el Centre Cultural Màrius Silvestre d'Alcoi, volem seguir-los. Ahí tenim aquest grup que donarà molt de què parlar. Express 66, si esteu veient aquest vídeo i voleu regalar-me una volta al món, jo no vos diré que no, estaré encantat. Si voleu regalar-me una altra cosa més xicoteta i no sabeu quina, podeu anar al Coitour Viatges, perquè allí tenen la resposta perfecta per a aquest dubte de regalar. Lorena Vallejo, de Coitour Viatges, bienvenida aquí a Pàgina 66 de nuevo. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. Vas a hablar-nos de unos cofres VIP que veu encima de la mesa donde estàs, que ara, mentre hables, nos vas a comentar què són, no? Perquè, cuéntanos un poquito, què és això que tienes ahí. Pues sí, os explico. Es una alternativa para regalar estas Navidades. Sabemos que hay gente que escribe la carta a Reyes todavía, y también sabemos que bueno, que hay regalos, el amigo invisible, el día de Navidad, ¿verdad? Entonces, bueno, pues Alcoituro propone una alternativa que muy amplia, en la que además está para todos los presupuestos, alcanzable para cualquier presupuesto que tengamos, y la verdad es que es una alternativa que no todo el mundo la conoce. Nos parece estupenda, maravillosa, porque se trata de la mayoría de pasar alguna estancia o un tiempo de ocio muy, muy agradable, y nos gustaría presentároslo, pues, para que supierais que esto existe. Vale, eso existe, y por lo que veo son unas cajas, ¿no? Que dentro tienen un libro en el que te explican un poquito. Cuéntanos cómo funciona, porque claro, a mí me regalan eso y ¿qué hago con ello, ¿no? Porque, por ejemplo, yo quiero que levantes uno, el que quieras, uno cualquiera. Pues, por ejemplo, este. Porque variedad hay mucha. Sí, hay ese, por ejemplo, de aquí me llega a la vista dos días en la ciudad. Sí. Si te regalan uno, enhorabuena, ¿eh? Porque ¿sí? es un buen perfecto, regalo. Perfecto. Sí, tienes buenos amigos o la familia se ha portado bien contigo. Bien. A ver, mira, te explico. Por ejemplo, este. Este es un cofre VIP de dos días en la ciudad. ¿Vale? Cuando le regalamos esto a una persona, lo importante es que sepa que cuando le hacemos un regalo así, se trata de que va a poder disfrutar dos días en una ciudad, digamos una capital,
Madrid, Barcelona, Sevilla, Córdoba, Valencia, donde tú quieras ir, y que vas a poder disfrutar de esas noches sin agobios, porque esto caduca en marzo del 2019. Tengo mucho tiempo para pensarme dónde quiero ir, ¿no? Uh-huh, exactamente. Dónde quiero pasar esas dos noches, ¿no? Y nada, dentro de los cofres tienes un libro donde están todos los establecimientos que entran dentro del cofre VIP, que es muy amplio, o sea, no pensemos que van a entrar uno, dos, tres o cuatro, no. Estamos hablando de que a nivel España hay muchísimos, claro. Y seguramente que alguno cuadra, y simplemente nada, es hacer llamar por teléfono, hacer la reserva y ya tienes tu regalo. Claro, porque yo me quiero ir, por ejemplo, a Sevilla, uh-huh. Miro los establecimientos... Haces una llamadita, una dices que vas con cofre VIP, hay un numerito aquí dentro que te van a pedir... Claro, una y arreglado. Referencia y arreglado. Sí. Es una manera también de facilitar un poco las cosas, ¿no? Porque es decir, te viene ya todo ahí, sí. Solo haces la llamada... Ya está. Es muy sencillo, y aparte de que nosotros, por nuestra experiencia, el regalar viajes, el regalar experiencias, noches de hotel, es muy agradable, a la gente le encanta, ¿vale? Estamos muy cansados ya de los regalos típicos, y regalar algo así, que además no te obliga a hacerlo ya, que te lo puedes tomar con calma, pues os puedo asegurar que son regalos muy bienvenidos. Además, hay para todos los gustos, porque por ejemplo hemos visto una caja que habla de hoteles de ciudad, pero por ejemplo... Pero tenemos mucho más ahí, madre ¿eh? Mía, por tenemos ejemplo, hay hoteles más. Igual, y además pues puedes regalarle a tu pareja un spa con masaje para spa dos, masaje por ejemplo. Para dos, perfecto. Que es maravilloso. Para también, poder relajarnos, claro. Tan fácil también como mirar dónde queremos ir, llamar... Y ya está, y haces y tu reserva y ya estoy. El momento que te confirman ya puedes ir. También tenemos, por ejemplo, para gente más sibarita en el paladar, pues tenemos, por ejemplo, una estancia rural gourmet. Aquí incluyen ya cenas, incluyen... Claro. Catas, por ejemplo, ¿no? Sí, mira, por ejemplo, ese que también quería mostrártelo. Yo quería preguntarte, dime. Porque el abanico de precios es muy amplio. Hay, evidentemente, si la estancia en un lugar es para varios días, valdrá un poco más, uh-huh. Pero también... Hay packs que tenéis ahí que son para, por ejemplo, ese amigo invisible que has comentado antes, que ahora en Navidad está tan de moda hacer eso. Habría también posibilidad, ¿no?, de regalar un cofre. Pues de estos. Es un regalo perfecto. La gente con el amigo invisible se complica mucho la vida, es muy complicado porque, a ver, normalmente hablamos de un presupuesto pequeñito, claro. Pero queremos hacer algo chulo, algo que claro, quede bien. Que no sea la típica chorrada que al claro, final que no sean se unos calcetines, nada, ¿no? Hablemos claro. Vale. Que no sean unos que calcetines. Que tenemos ya demasiados. Está claro. Bueno, pues nosotros os proponemos, tenemos dos cajas, dos cofre VIPs que son estupendísimos, porque uno, por ejemplo, es de bodegas y tapas. ¿Anda? Por ejemplo, voy a hablar de precios, este en concreto vale 19,90 euros. ¿Menos de 20 euros? Menos de 20 euros está regalándole una hacer? Cata de vino en una bodega. Por ejemplo, aquí al lado, creo que en Elda hay una. Por ponerte un ejemplo, hay varias en la Comunidad Valenciana. Podemos ir, pasar allí... Pasas una mañana estupenda, te enseñan el viñedo, te enseñan cómo hacen el vino, haces una cata de dos o tres vinos con algún... Vamos, es maravilloso, pasas un día estupendo y realmente si no te lo regalan igual ni se te ocurre, ¿verdad? Ya, claro, porque te están regalando experiencias. Experiencias. ¿No? Y tenemos otra muy parecida forma. Igual, a quien no le gusta el vino, a mí no me gusta el vino, no te lo gusta siento, el vino, pero tenemos alternativas. Pero, por ejemplo, ahí? Te puedes regalar a ese amigo invisible un spa y relax... Qué bueno, que ¿no? Vale lo mismo y pasas un día estupendo bueno, en un spa, cerquita claro. De aquí también hay varios. Y si no quieres cerquita también te puedes ir lejos. Que si eso... quieres aprovechar el fin de ya y hacer claro. Un super viaje, claro que claro, sí. Claro, esa es la libertad que te permite este cofre, ¿no? Uh-huh. Que te puedes ir cerca, pero te puedes ir lejos, te puedes escapar también. La verdad es que nosotros, la gente viene a pedírnoslo y se regala muchísimo a lo largo de todo el año, se regala pues en cumpleaños, en aniversarios, en muchísimas cosas. Pero ahora cuando se acerca Navidad, pues es una alternativa, pensamos, muy buena, que a la vez no te ata de una manera en que te vas a sentir agobiado, uf, me han regalado un viaje y me tengo que ir. No, tranquilo, no pasa nada, claro. Tienes un año y medio por delante para disfrutarlo y sabemos que tiene una buena acogida. Entonces, pues nosotros queremos deciros que el abanico de posibilidades es muy grande. Hay rural, hay bienestar con spas, hay experiencias. Te puedes tirar en parapente, esto no lo hemos hablado, pero también hay experiencias pero de alto riesgo. Hacerlo. Está bien. Sí. Que no solo sea relax, que sí. también puede ser ahí aventuras hay de todo. Fuertes. Nosotros lo que nos gustaría, si alguien está interesado, pasan por la oficina, les enseñaríamos todo el abanico de posibilidades que hay, que como digo es muy amplio. Y eso sí, pues que sean rápidos en encargar su caja, porque cuando se agotan... Pues hay que pedirlas. Claro. En la oficina, Alcoiturviages, uh-huh. ¿Dónde estáis? Estamos en San Lorenzo.
San Lorenzo 39, sí, al lado de la Casa de Cultura, arriba. Perfecto, hacemos esquina. Para que quede claro, sí, para que en esta Navidad vayamos a por esos cofres que... Aquí has traído unos cuantos, pero hay muchos más. Hay muchos más. Vamos ahí, preguntamos por ellos y nos lo contáis. Claro que todo, sí. ¿No? Muchísimas gracias. Gracias, Lorena Vallejo, por haber venido y te llamaremos para que nos cuentes más. Muy bien, gracias. El racó que destaquem avui és Tibi. Veieu aquesta imatge preciosa que convida a sentar-se ahí i a perdre els minuts que faci falta, perquè la veritat és que la vista ho mereix. És en concret el Pantano de Tibi, és una de les coses més boniques que té aquesta població de la comarca de l'Alcoià, i destaquem aquest pantano perquè és una obra que data de l'època de Felipe II i que quadra perfectament en harmonia amb la natura que hi ha allí. Vos deixem uns segons amb aquesta imatge. Ara ja no teniu excusa per a fer un regalet en aquests Nadals, perquè la veritat és que Lorena Vallejo ens ho ha deixat ben claret, que és molt fàcil això. I si se n'aneu de viatge amb un d'aquests cofres d'Alcoi Tour, que millor que podrà ser el nou disc de Vercel i escoltar Alfons Om i tota la seva música. Tornem en un altre Express 66. Adeu.